porten des de les seves terres noves músiques i sons a la Tortosa del 16. També han demostrat el seu domini del foc amb el foc dels pistanís i convertits en éssers tenebrosos amb la marxa de les ombres. És la companyia francesa Alchimère. De veritat que sense ells la festa no seria possible i ens consta que falten molts perquè estan... De banderats, abanderadets I el pregoneret. i el pregoneret de la festa que ha anat anunciant dia a dia tots els actes que hem pogut gaudir. Nòmada itinerant muntat de moment a la plaça dels Dolors i que el podreu trobar seguint el flaire de les seues herbes, botiques i ungüents. La tècnica fa que el micròfon se pugui desplaçar i no hi ha problema. Un aplaudiment pel campament de les Quicaies. I la música que teníem ja acompanyant-los era del grup La Soterralla. Una de les novetats de la festa d'enguany és aquell grup format per músics de les Terres de l'Ebre i del nord de Castelló i que amb un repertori de l'època molt variat i ric ens ha fet ballar tots durant especialment les nits.
Gràcies als components de la Soterralla.